Ahir i avui, la lluita obrera és la trinxera. Amb motiu del 1 de maig, des de Praxi reflexionem sobre la celebració del Dia Internacional de les Treballadores i especialment sobre com la nostra memòria de classe ha actuat i actua com a motor de conscienciació de la nostra identitat política. Persones treballadores ens identifiquem amb la nostra classe social i ens posicionem políticament amb el socialisme, tant per la ràbia que ens genera les nostres actuals condicions de vida, com per l'herència familiar i històrica que han construït tants i tants referents d'aquesta lluita. Per això el 1 de maig no és una festivitat, o millor dit, no és una festa de la qual la classe política i el sindicalisme del règim es puguin apropiar en clau de despolitització i folclorització. Trencar amb el marc establert per la burgesia i pel sistema també significa poder generar les nostres commemoracions i calendari on nosaltres, les treballadores, siguem el motor i el subjecte. No és un acte purament simbòlic, és també un embat pel relat. Per això, la Segona Internacional Socialista, l'any 1889, va assumir el 1 de maig com una jornada de memòria i lluita, recordant així la vaga per les 8 hores que els treballadors de Chicago, l'1 de maig de 1886, van protagonitzar. Les condicions de la classe obrera a les acaballes del segle XIX eren d'extrema vulnerabilitat. Salaris baixos, poca seguretat laboral, manca de drets sindicals i un llarg etcètera que es confrontava a través de lluites obreres carregades de dignitat, organització col·lectiva i consciència de classe. La vaga de Chicago fou terriblement represaliada amb 5 anarcosindicalistes condemnats a mort i llargues penes de presó per altres. Avui tanmateix, tots i els avenços que la sang de tantes treballadores van conquerir, a la canadenca, a Chicago, a Moscou, a Haití o a París, la situació segueix sent de derrota. Tenim unes xifres d'atur insostenibles, persones que treballen per salaris insultants i uns índexs de pobresa vergonyosos. Les joves no tenen futur i les pensionistes cada cop tenen menys poder adquisitiu. Les condicions de treball cada cop són més inestables i parcials, i les vulneracions dels nostres drets, els que van conquerir els nostres predecessors, cada cop més normalitzades. La distribució internacional del treball ha terciaritzat la nostra economia, ens ha pres la sobirania productiva i explota arreu del món a través de deslocalitzacions industrials, generant, a més, enormes desigualtats entre territoris i moviments migratoris que són el resultat del pervers sistema econòmic mundial. Tot plegat va consolidant la despossessió a la qual ens tenen sotmeses, sota diferents fórmules arreu del planeta. Només així podem explicar que el 0,7% de la població concentri el 45% de la riquesa mundial i que el 71% només disposi del 3%. Treballem per malviure i per omplir les butxaques d'especuladors i empresaris. Els enemics els tenim clars, sabem a per qui anem. Tanmateix, en aquest punt creiem que és necessari agrair a l'Esquerra Socialdemòcrata i al sindicalisme groc de comissions, UGT i la Intersindical, entre altres, la seva gran aportació. Sense ells, ben segur, res de tot això seria possible. Han sigut els col·laboradors necessaris durant les darreres dècades de les grans oligarquies i fortunes, demanant engrunes insuficients que no han alterat ni una mica la despossessió de les treballadores ni la posició dels de dalt. Són els responsables de la despolitització, de la pau als carrers per fer la guerra en termes retòrics a les institucions, de la devaluació de la lluita sindical i de l'interclassisme protagonista de tots els relats polítics hegemònics als mitjans. Segurament per això a ningú li sorprendria que aquest 1 de maig el flagrant president de la Cambra de Comerç, el detestable explotador Joan Canadell, vagi a la manifestació de la Intersindical CSC. Res nou per aquest front. No obstant això, volem acabar aquesta reflexió en positiu. La derrota sempre és un estat transitori. Fiquem el nostre relat al centre amb els nostres símbols i les nostres commemoracions, recuperem el monopoli del 1 de maig i assenyalem tots i cadascun dels enemics i culpables. Situem de nou la lluita sindical com a eina indispensable en la creació d'un subjecte polític que camini cap a la destrucció del capitalisme. En quant a la qüestió nacional, entroncant amb la nostra voluntat per la superació del capitalisme, sigui espanyol, francès o català, creiem que és indispensable la potenciació d'un sindicalisme de sòlid esperit de confrontació arreu dels països catalans. Aquesta força sindical ha de servir per conscienciar i socialitzar els centres de treball
de la necessitat d'unir forces contra la burgesia en un primer combat d'una guerra de classes que ha d'acabar amb l'erradicació del treball assalariat i la socialització dels mitjans de producció. Estem convençudes que els països catalans només podran vertebrar-se com a nació política quan la classe treballadora passi de classe subalterna, alienada en àmplies zones del país per la ideologia espanyolista i francesa, a classe nacional amb la voluntat d'exercir el legítim dret a exercir l'autodeterminació en tots els àmbits de la seva vida. Aquesta força sindical valorem que ha de ser la COS, Coordinadora Obrera Sindical, i des de Praxi treballarem amb aquest objectiu.